Com esteu al centre del dia i a primeres hores de la tarda serà quan plourà en més comarques aquest dijous, quan la borrasca afectarà més indrets. Avui esperem que sobretot les pluges puguin ser destacables cap a les Terres de l'Ebre, comarques de l'extrem sud de Catalunya, sectors del Pirineu i també a l'Empordà. Pot haver-hi acumulacions de 10, 15, 20 litres per metre quadrat. El reste seran pluges més minces, però que, insistim, poden afectar gairebé qualsevol comarca al llarg de les hores centrals del dia. De cara als dies vinents, temps més tranquil. Aquest divendres encara hi haurà alguns ruixats cap a les Balears, sobretot a primera hora de matinada. També a l'Empordà alguns ruixats i nevades que poden persistir encara fins als 1.300-1.200 metres al vessant nord del Pirineu al llarg de les primeres hores de divendres. El cap de setmana, però, començarà amb un temps bàsicament assolellat o alguns núvols prims, en tot cas. Temps força més tranquil. Diumenge ens creurà un altre front que farà que tornem a tenir bastants núvols, però només a primera hora segurament esperaríem alguns plogims o pluges febles que puguin afectar força comarques, especialment al Pirineu, però com veieu també algunes gotes es podrien escapar en molts altres indrets. Insistim, bàsicament, a primera hora diumenge. Pel que fa al vent, atents, perquè aquestes pròximes hores bufarà fort, sobretot a les Terres de l'Ebre, però també en sectors de l'Empordà, de la Selva, del Maresme. Pot haver-hi cops de 60, 70, 80 km per hora i, per tant, mala mar en molts sectors de la Costa Brava, fins i tot en alguns punts de la costa central. Pot haver-hi onades de 2, 3 metres, fins i tot, també a les Balears. Aquest divendres encara el vent serà bastant protagonista. Les Terres de l'Ebre continuarà bufant fort, amb ratxes de 70, 80 km per hora. En canvi, en comarques del nord de Catalunya anirà minvant. També a les Balears esperem algunes ratxes de vent destacables encara aquest divendres. A mesura que avança cap a setmana anirà perdent força aquest vent. I pel que fa a les temperatures, pocs canvis els dies vinents. Seguim esperant un ambient bastant suau per l'època de l'any. Aquest cap de setmana tindrem temperatures, fixeu-vos, més altes que no pas les d'aquest dijous, màximes que poden ser tranquil·lament 3-4 graus més altes que les d'aquest dijous. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.